Engeguem ja, després de l'entrega del guardó, amb la segona part de la jornada d'avui del Tot Encat. Començarem amb aquesta primera activitat del bloc de la tarda, amb una xerrada al voltant de la mitologia catalana, i us presentaré una mica breument els que tindrem aquí a la taula. I és, el primer de tot... De qui és? No sé de què és el mòbil. Ja sabem qui és. Disculpeu, és un clàssic a casa. Ens saboteja. Tornem-hi. El tema que tindrem és mitologia catalana. Us presento la gent de la taula. Aquí tenim, seguint el que ja ha explicat en Pau amb anterioritat en el bloc del matí, juntem a divulgadors de diferents formats per un mateix tema. Tenim l'Alfons Pérez, mal parlat, Alfons Blu, hi ha diversos noms per trobar-lo per xarxes. És polifriqui de manual, com molts dels que som aquí. Ha estat, des de cantant de rap, un gran fervent seguidor de còmic, és practicant de la docència i, a més, escriptor. I ha guanyat, ha sigut guardonat com a escriptor. I el tema de la mitologia catalana és una cosa que funciona molt bé dintre de la seva obra en l'univers de l'Aitana Torrent. I per una altra banda tenim els membres de l'Origomiti, la Txell Estrigues i en Marcos Fernández. L'Origomiti és un d'aquests podcasts que tenim sota el paraigües de la multiplataforma de podcast El Far Friki de l'Empordà i està centrat en la mitologia. D'una altra manera, però també és mitologia. Han començat molt forts, com un tro, tocant els grans tòtems de la mitologia. Han inclòs col·laboracions en aquests episodis de presentació i en principi jo comptava posar-me a la taula i controlar una mica el que farien. He tingut accés, entre bambalines, al guió que han preparat i és, a partir d'aquí, un cop he vist el guió, cedeixo la paraula a la taula i jo vaig a gaudir com un espectador més. Moltes gràcies, Albert. Ja m'ha xafat la meitat del guió, m'ha llegit cosetes que no tenia que llegir, però bueno, a banda d'això, moltes gràcies, Albert. Bueno, ja ho hem dit, som Origomiti, avui tenim una col·laboració. Qui som avui? Avui, a part de nosaltres, tenim algú més. Hi ha un senyor aquí amb gorra que no sé qui és. Aquest senyor, per mi, és el pare de l'Aitana Torrent. I ja està, jo el conec així, ho sento molt. Quina poca presentació que m'has fet. T'estic dient qui és i tu, hi ha un senyor amb gorra aquí que se'ns ha colat i tu dius que... Però si ho acaba d'explicar l'Albert, Marcos. No sé, però ara el de l'Albert després ho tallem. Esto és com nuevo, ¿vale? O sigui, és com tornar a començar. Doncs això, l'Alfons ve del País Valencià, però és català d'adopció. Ja porta... Quants anys ja fa, Alfons, que estàs afincat a Catalunya? Des de 2023, més o menys. Val, no són pocs. I en tot aquest temps no ha parat de crear, ja sigui musicalment, literàriament, i rebent guardons a la seva tasca, en forma de premi o en forma de reconeixement. Sí, sí. De fet, ara mentre dinàvem m'ha passat una exclusiva, no sé si es pot dir, el tercer. Sí, però sí, digues, no n'hi ha problema. Ja vols començar així a saco? O sigui, jo t'estava dient qui era només. Però No, jo començo com dient que és prou important i té prou de pes com per permetre's el luxe de no fer només una novel·la que ha rebut un premi literari, o més d'un. O més d'un, però que gràcies als premis literaris ens va arribar, sinó que n'ha fet segona part i no es quedarà aquí la cosa. Jo ja aviso, d'acord? Quedeu-vos amb... La tercera de més transcorre a Catalunya, o sigui que... Però abans de la tercera n'hi ha altres dos que són del mateix univers i que no estan, o sigui, no són protagonitzades per Aitana Torrent. Clar, a veure, breument, Alfons, qui és Aitana Torrent? Perquè jo n'estic parlant molt, perquè me l'aprecio molt, però la gent d'aquí davant deu pensar qui és l'Aitana Torrent. Aitana Torrent és un personatge que se'm va ocórrer a mi quan vaig acabar l'últim disc de Malparlat. Sentimental, va ser un procés molt immersiu que em va durar al voltant de 2 anys de dur a terme i l'esforç va valdre la pena, va guanyar el guardó, el Premi Ovidi a millor disc l'any 2022 i jo estic orgullosíssim, però el que me va portar va ser el
el viure un dol, com si s'haguera mort algú proper a mi o com si ho haguera deixat amb una parella. I aquest dol el vaig gestionar de la manera en què gestiono pràcticament tots els dols i les ansietats i de més creant. Se m'havia ocorregut una idea entorn a un nom i aquest nom, doncs bueno, comencem des d'ahir. Per què Aitana Torrent? A mi sempre m'havien dit que Aitana era el nom més valencià que existia, jo no tenia ni idea. El cas és que me vaig ficar a investigar i, efectivament, fins i tot en la tesi del Onomasticon Cataloniae de Joan Coromines, Aitana ve de Montana Edetana. Montana Edetana referint-se a la serra d'Aitana, però entenent que Edetània era el regne ibèric que s'estenia entre el Xúquer i el Millars, claro. La serra d'Aitana no estaria en Edetània, però Edetània era tan important en la, diguem, península ibèrica preromana que tenia les dues principals ciutats-estat de lo que coneixem com cultura ibera, que eren Edeta i Arce. Arce, de fet, va donar el pistoletazo d'eixida a les segones guerres púniques. És el nom ibèric de Sagunt. El cas és que Arce i Edeta eren tan importants per a les cultures mediterrànies no afincades així, que quan potser arribaven al port de Leucanti, o posterior Acraleuquer, a Alacant, se veia una muntanya supergran al fons, que de fet és la muntanya més gran de la província d'Alacant, i clar, com no és una muntanya que està a vora d'Alacant, sinó que està cap a dins a l'interior, ja se veu terra edetana, ja se veu la muntana edetana, montana edetana, montana d'Aitana. El cas és que no és casualitat que siga a la zona al voltant de les comarques alacantines i demés, l'Alcoià sobretot, on més quantitat d'Aitanes per habitant n'hi ha. I per cert també Aitana Bonmatí del Barça són pares d'Ontinyent, o sigui, no és casualitat que se diga Aitana. El cas és que el fet que Aitana fora un nom tan valencià ja me va donar la idea de crear un personatge que fora el més valencià possible. I se me va ocórrer Aitana Torrent, una caçadora de monstres, però monstres de la mitologia valenciana. Exacte, que de fet és del que venim a parlar aquesta tarda. En sèrio? Pues espera, que no és aquest No, guió. Marcos, t'has tornat a equivocar de guió, de debò. Sí. El d'Espantacriatures, Espantacriatures. Sí. Bueno, doncs comencem. Nosaltres som Origomiti, tenim a l'Alfons que ens ajudarà en aquesta aventura d'avui. I què fem a Origomiti? A Origomiti el que nosaltres fem és intentar buscar l'origen del mite. És que Origomiti és bàsicament en llatí l'origen del mite, som molt originals a vegades, i bàsicament el que fem és buscar criatures, ja hem fet el de vampirs, i d'on neix el mite de vampir, com és que tenim el mateix mite a diferents llocs, com evoluciona aquest mite. I hem fet una mica, doncs, hem fet vampirs, hem fet també un de dracs, on ens ha donat l'Eduard. Hola, Eduard. Ei, què passa? Bueno, va fer ja el programa, nosaltres estàvem mirant amb crispetes, encalonats i disfrutant. I avui portem una que és espantacriatures. Clar, jo quan em va dir això d'espantacriatures, jo m'imaginava algú que era com un Van Helsing, que anava a buscar els monstruos i espantar-los i carregar-los. I vaig dir, no acabo d'entendre el concepte. I em va dir, no, d'espantar a les criatures. Dic, sí, a los monstruos. Dic, no, a los niños. Digo, ah, vale. Llavors, avui el que anem a parlar són d'aquestes criatures fantàstiques que bàsicament troben plaer a educar els nens a base d'espantar-los. Perquè bàsicament és un acte social a l'espantar i a crear aquests mites que el que intenten fer és educar. És un, no vayas para allá que t'harà daño. No només educar, també protegir, perquè a vegades, per molt que els adults diguem a la mainada no vagis aquí, no facis això, ja sabem com és la curiositat infantil. Per tant, la millor manera de que no intentin fer segons què és directament posar-los la por al cos. Molt didàctic i molt pedagògic. Molt proteccionista. Si vas cap allà t'afogaràs? No. Si vas cap allà t'agafarà un monstre, t'agafarà, t'arrofarà i te farà coses dolentes i tu. Vale. Ja m'ho penso millor. Llavors, és una miqueta el concepte d'aquestes espantacriatures, d'aquests éssers que el que es dediquen és a protegir els nens espantant-los. No sé si podríem arribar a dir això. Sí, seria una... I el que farem serà parlar una miqueta d'aquestes criatures potser més comunes que per aquí a Catalunya ens pertoquen i l'Alfons ens dirà, doncs mira, a València tenim això, o també el tenim o no el tenim, i ell serà, o sigui, nosaltres direm 4 cosetes i el deixarem xerrar a ell. És el que fem sempre. Quan portem algú,
el que treballa és l'altre. Nosaltres estem aquí oh, que bien, que divertido, que guai, i amb crispatetes i disfrutant. Bàsicament portem una enciclopèdia humana. En comptes de fer nosaltres recerca, que fem normalment els altres programes, doncs diem, mira, portem algú que realment sàpiga molt d'aquest tema, que ens explicarà millor que qualsevol article, qualsevol revista. Bueno, una mica de cosa tenim, una miqueta de guió. M'agradaria fer un incís, i és que quan parlem de monstres, la paraula monstre ve del llatí monstrum, que en origen té un caràcter religiós, o sigui, relatiu a la fúria dels déus, entre cometes. Però aquest caràcter religiós va mutar al llarg de la història i, per exemple, en l'edat mitjana, imagina't un circ ambulant en el qual n'hi ha un lleó i així no has vist mai en la vida un lleó més que en dibuixos i de sobte no és un espantacriatures entenent-ho com un ser del nostre imaginari que fa por als xiquets o que te diuen quan eres xicotet, perquè és la paraula clàssica per parlar de monstres. Espantacriatures, espantamainades català, asustaniños en castellà, que de fet asustaniños encara se diu en l'Espanya profunda. El cas és que la paraula monstrum muta en aquest moment, en el moment en què tu veus un monstre, una creació divina, que no has vist mai en la vida i que és més feroge que qualsevol cosa que hagis vist mai. Això és un monstre, un monstrum, però en aquest cas nascuda de la fúria dels déus, per exemple, un lleó, un cocodril, el que siga. A partir d'aquest moment deixa d'utilitzar-se progressivament la paraula espantacriatures, espantamainades i demés, i se comença a instaurar la paraula monstre, però pues bueno, també jo considero que era una paraula que calia reivindicar. Ui, com és una enciclopèdia? O sigui... Que sapigueu que el podeu seguir a Instagram, que fa uns vídeos i un contingut que la veritat no us pot passar desapercebut de cap manera. Bueno, doncs, si voleu fem una miqueta una categoria així que tenim molt per sobreta. Sí, som gent endreçada i hem decidit que com que d'espanta criatures, aquests éssers són molt abundants, calia posar una miqueta d'ordre i donar-los una miqueta de coherència i els hem agrupat per blocs temàtics o de funció o com vulguis dir, Marc. Blocs educacionals. Són aquests blocs que eduquen què és el que no has de fer. Perquè aquestes criatures, en el fons, són una mica criatures que el que busquen és educar i que el nen no faci maldats. A través d'espantar? Sí, una miqueta sí. Però bueno, res que no hagin veiet mai a Hogwarts, no? O sigui, al final és un poquito lo mismo. No vayas aquí que hi ha un monstruo. Pues és el mateix. Doncs això. Començarem amb els primers, que són els coneguts per segrestar o raptar a les criatures, amb la finalitat que no se'n vagin lluny de casa o que no s'allunyin del pare o de la mare o de l'adult de referència i que entenguin que el fet de desaparèixer així sense dir on van, doncs hi ha un càstig, hi ha una conseqüència. Veus? És una cosa educacional, és no t'allunyis de casa, que és dolent allunyar-se de casa perquè et poden passar coses. Llavors, afegim aquestes variants educacionals. Jo conec un senyor que li deia a la seva filla, vigila no se t'emporti un raro. Llavors, què tenim aquí? Tenim, per exemple, un que no n'haureu sentit a parlar mai. Mai. Segur que no, a ningú no li sona aquest. Comencem amb el més anònim de tots, l'home del sac. L'estereotip típic del senyor que va amb un sac i quan el nen es despista, pa la saca, vinga. I se l'emporta per fer caldo, per fer el que calgui. N'hi ha moltes varietats de l'home del sac, tant a Catalunya com a València i demés. Però sí, segurament haureu sentit parlar, per exemple, de greixers, de saginers, de l'home dels nassos, per exemple, que també el tenim compartit. A Ontinyent, de fet, que abans he parlat d'Aitana Bonmatí, a Ontinyent tenen l'home de les orelles, que és una variant de l'home dels nassos, però en lloc de nassos el que li creixen són orelles. I si m'on anem, que això me pareix fascinant, perquè en la mitologia càntabra està el Ojanku, que no és el Ojancano de la Basca, el Ojanku. El cas és que quan, després de tirar els andalusins, se va fer el repartiment de terres, en aquest cas d'Andalusia, va haver un poble propet de Jaén, que tot això no ho he dit, el Ojanku seria com una espècie d'home dels nassos, però en lloc de nassos té ulls. Igual que l'home de les orelles també, però té orelles, doncs el Ojanku té ulls. El cas és que n'hi ha un poble de Jaén que se diu Arroyo de l'Ojanku, el mite fundacional del qual està lligat a ixe monstre, ixe home dels ulls, per dir-ho d'alguna manera.
Per tant, o sigui, que ja no només és el fet d'home del sac, home del greixer, satxiner, que és el que en castellà anomenaríem sac a manteques, sinó que a més tenim tota una sèrie de variants fins i tot de l'home dels nassos, que és algo tan particular i genuí nostre, relacionat també, sobretot, quan arriba al final de l'any, al pas dels dies. Doncs això. Després, dintre d'aquest gran grup, també trobaríem altres personalitats destacables com el famós Coco. Bueno, el Coco seria la variant nacional, aquí tenim el Papu. El Papu. El Papu. Que no confondem amb el Papucci, que aquest sí que fot por, saps? O sigui, Papu és una altra cosa que també és el mateix. Porta bé que ve el Papu, saps? O sigui, també és d'aquests d'espantar. Aquest potser no és tan segrestador, sinó és un... Si no fas el que et dic, vindrà el Papu i se t'emporta. Quina pinta deu fer el Papu? Jo me l'imagino com el Papucci, t'ho dic ara. O sigui, imagino un tio així arrugat, que faci una mica d'angonieta, com ven per acá, ven per acá. Que després dius, no, gràcies, no vull res d'això, saps? N'hi ha un festival del Papu, n'hi ha un festival en les terres del nord de Lleida, en la Lleida pirenaica, que està dedicat al Papu i, a més, també s'ha de dir que comparteixen en comarques gallegues i també asturianes. O sigui, que allí també tenen el Papu i el comparteixen en això, és que no recordo exactament el lloc, però el vaig treure en un vídeo fa mesos. El Papu veiem que és una mica més internacional del que jo pensava. Sí. El Papus, hi ha diferents variants, però és abundant també. Quin altre personatge tindríem, Marcos? Després tindríem el Camunyes i el Rosegasebes. Jo soc molt fan del Rosegasebes, el trobo fascinant. Que ja són com... ja tenen molt d'aquí, no? Un Rosegasebes, el Camunyes. O sigui, també molta criatura, molt de la terra. Criatures fetes per espantar el nen, que no s'allunyi, que es porti bé, etc. És una mica... Bàsicament, depèn d'on anem, tindrem una criatura o una altra, però entren en la mateixa funció. No entris a segons quins llocs perquè et passarà, vés a saber què, que és el cas del Rosegasebes, no? El mite o la llegenda del personatge llegeix, neix a partir d'un pagès que entrava a robar cebes a l'hort d'un altre pagès i el va maleir, va dir no sé qui se m'emporta les cebes però et maleeixo. I a partir d'aquell moment doncs, el pobre pagès es va haver de dedicar a menjar cebes la resta de la seva vida i de la seva mort, per fer-ho així ràpid i breu. No m'imagino l'olor de l'alè d'aquest senyor, potser és això el que més espanta. Jo crec que sí. Tu imagina't una ceba ben madureta i el tio, hola, ¿te gustan los juegos? Sí, una miqueta d'angonieta. Bueno, tanquem aquesta secció sobre aquells que eren més per fer desaparèixer els nens i els que s'emportaven perquè la gent no fugís i anem a l'altra part fundacional d'aquesta educació de no menges o no dorms, nen. Ja veuràs el que et pot passar. Perquè hi ha diferents criatures o diferents coses que poden anar fent servir per fer que el nen tingui traumes, vull dir, que s'eduqui. Per exemple, a Girona, per allò de si no dorms, si no portes bé, hi ha el Banyeta. És un dimoni de Girona que el fan servir, que et vigila des de les ombres, que et mira, que et vigila que no t'agafarà, que és una miqueta aquest control de... Ai, saps tu? També tenim la Pesanta. Aquí ja cedeixo el torn. Així m'agradaria fer un incís, és que he preparat també així una espècie de comparativa. La pesanta entra dins de les particularitats que tinc així, perquè a Catalunya és una cosa i a València és una altra. A mi, en aquest cas concret, me fascina més la figura catalana associada a la paràlisi de la son, mentre que a València seria una espècie d'equivalent a la banshee britànica, és a dir, un esperit d'una dona, una vella plorona, que el llant que té anuncia mort. Està molt present també a les llegendes en aquest cas l'Alcoià i de les comarques vinculades a la Serra de Mariola. El ser català de la Pesanta, com bé sabeu, en algunes zones se li atribueix una forma com de gat o llop espectral, fins i tot se parla de que té les urpes de ferro o que té forats en les urpes, en les mans del gat, que no són mans, són urpes. I el cas és que, claro, és com aquesta espècie de maledicció que acompanya la manera de lliurar-te d'ella. Però bueno, és un ser que està present en moltíssimes mitologies, per exemple, en la basca haureu sentit parlar a lo millor d'Inguma,
I que, claro, o sigui, els que realment han patit paràlisi de la son i s'han trobat en la situació que se desperten a mitjanit, no poden moure's i que veuen una figura espectral damunt del seu pit, I no és el gat de casa. vaig a contar, veus, ara, abans havies parlat d'exclusiva, jo vaig a contar-ne una. A mi me va passar en setembre. Estava de professor substitut en la Sènia, a Catalunya, i estava vivint a Ulldecona. I me van fer, o sea, justament havia estat en un festival, pues lo mateix, fent una xerrada sobre, en este cas, mitologia ibèrica i demés. I el cas és que mentre estava en aquest festival rep la notificació com a que m'han adjudicat com a professor en la Sènia, que no estic allí ara, o sigui, ara ja no estic allí. El cas és que, dic, que casualitat, no? Estic així en Alcanar, contant això i m'adjudiquen en un poble que està relativament prop i de la mateixa organització del festival, que era Nits de Tirica, una de les organitzadores me diu, pues mira, te quedes a ma casa i ja està, perfecte. Bueno, a una casa que tinc jo i ja està. I aquesta casa que tenia ella és el que se coneixia com la casa del notari, la casa del notari d'Ulldecona. Claro, a saber qui ha estat vivint allí. I no sé, no estava gens suggestionat jo, perquè jo porto anys vivint a soles, i no sé què va passar, pues que realment vaig saber el que era aquesta sensació de que te visita la pesanta. I és terrorífic, o sigui que ho deixo ahí. Quin mal rotllo, tu. La pesanta la pinten com un gos negre, que es posa aquí sobre el pit, no et deixa dormir, és això de la paràlisi. Ara tu m'has dit que n'has tingut... Vaig una mica cagat, t'ho dic. Però bueno, tenim això també, la pesanta, i un que, segons la nostra investigació ultra profunda i ultra molt investigosa, és el butoni. El butoni he preparat així unes diapositives a posta, però antes d'entrar en el butoni m'agradaria fer una comparativa, ja que tinc això així. Compara. N'hi ha molts monstres que tenim compartits, valencians i catalans, perquè al final la mitologia catalana està molt influïda per la tradició pirenaica i per la mitologia centreeuropea, siga, diguem... Claro, ho tinc ahí darrere. Jo vaig mirant, Perfecte. Mentre que la valenciana té molta part de catalana, òbviament per la repoblació i demés, també té part d'aragonesa, però és que l'aragonesa i la catalana són molt, molt paregudes, pràcticament equivalents, però a més té molta mitologia associada a aquest passat islàmic que tenim i que en alguns llocs fins i tot ha transcendit el que parlava abans d'època ibèrica, que, ojo, a Catalunya també. N'hi ha uno. Així, qui era l'expert en dracs? Oh, el Marraco de Lleida, Marraco, que també al País Basc Marraco segueix significant drac, tot apunta a que és un monstre preromà, o sigui, iber, en forma de drac, de la manera que ells podien interpretar els dracs, i el tenen a les comarques de Lleida, que en euskera segueix significant drac, i bueno, o sigui, era l'exemple ibèric que volia ficar així respecte a Catalunya. Ara, Eduard, ¿eso es verdad? No ho sé, jo només conec el Ferensuge, que és del País Basc, però Lo Marraco a Lleida. Lo Marraco de Lleida. Aconseguir parlar-li d'un drac a l'Eduard que no ho sàpiga... Que jo també parlo molt de dracs. Mare de Déu senyor, això és meravellós. Bueno, pues el cas és que mentre que a valenciana la influència sobretot és catalana, aragonesa i demés, però també islàmica i preromana. El cas és que... Bueno, preromana i grecollatina també, hòstia. El cas és que tenim molts monstres que són compartits, així, per exemple, parlant de dracs, la cucafera o la víbria serien exemples, d'acord? Però també les dones d'aigua i totes les subdones d'aigua que puguen haver, janes, aloges, goges, encantaes, nimfes, espèrides i demés, ogres, fades, botargues, bufaruts, bocarroig. Les botargues, a més, si esteu interessats en el folklore, les danses populars i demés, busqueu la moma d'Algemesí, perquè al voltant de la moma ballen les botargues que representen els pecats capital. Però també, si vos interessen els balls de diables i tot el relacionat en el món de Sant Antoni, la Sant Antonà de Forcall té el dimoni despullat com a protagonista, però són les botargues les que li van pegant al sant. El serpent, que a més el serpent, sí que n'hi ha una particularitat, que és que el serpent de Manlleu és com que té una joia en la front,
Mentre que a València el serpent és el típic que se coneix com a serp de cabellera, però la particularitat que ha transcendit és el fet de que quan muden la pell cristal·litza. O sigui, és com el fet de la pedra preciosa que té en la front la de Manlleu, mentre que a València aquest record ha quedat com a que quan muden la pell se converteix en cristall o pedres precioses. L'home dels nassos, que ja hem parlat, la bubota, que així a Catalunya també se creu en ella, però el cas és que la bubota, pel que tinc entès, és més present a la mitologia balear. Després n'hi ha una sèrie de genuïns, com el butoni, que és el que has comentat ara, Quarantamaula, Moruso, Caro, Sacre, que són més valencians, mentre que a Catalunya Fumera, Puigmal, Molsosa, Tinyosa, etc. Les particularitats que hem dit, Pesanta, que ja vos he explicat que a València és una miqueta distint, els gambosins també són una miqueta distint, que ahir, si voleu, ja entraré en un altre moment per no allargar-me massa, i és Donyeig i Folleig, que és el mateix però el diem de manera distinta. El cas del butoni, així està. Això que tinc així és una rèplica de l'original que està en el Museu Nacional de Ceràmica. L'original és del segle XIV, del 1300 i pico. Museu Nacional de Ceràmica a València. El cas és que el butoni, com podeu veure, he ficat així 3 manifestacions distintes. La literària se parla d'un dimoni menor, el típic que... relacionat una miqueta amb el que has comentat abans del Banyeta, que el Banyeta també hi ha rondalles que parlen del Banyeta a València, doncs això, el típic dimoni xicotet que t'entra per el pany de la porta, que se te cola en la boca quan fas un badall, d'acord? I també, vés-te'n a dormir o vindrà el butoni, d'acord? Això parlant de manera literària, o sigui, a nivell de la rondallística i les llegendes locals de pobles, ciutats i demés. A la llegenda, que és el que dona peu a això, parla d'un ser cobert de pèls negres i gruixuts, ulls injectats en sang, banyes, una fotracà d'urpes i ullals, que, clar, fotracà és molta quantitat, d'acord? I, clar, la realitat que tenim és que no deixa de ser una empremta d'aquest passat islàmic valencià, perquè això és exactament un gul de l'islam. Si heu llegit, per exemple, la saga de Geralt de Rivia, apareixen guls, si vos agrada l'anime està Tokyo Ghoul, d'acord? Que de fet n'hi ha veus meues en la sèrie. Cert, també és doblador, sí, no sé què hi ha que no facis. I el cas és que també està relacionat en un altre monstre de l'altra punta del món i que ens retrotrau a la ruta de la seda. Entre 1300 i 1600 el port de València va ser el més important de la Mediterrània. València en aquell moment era la tercera ciutat més gran d'Europa, per darrere de París i Estocolm, i la ruta de la seda desembocava a València. El cas és que això va fer de València potser la ciutat més plural i diversa que n'hi havia en el vell continent en aquell moment. Això va fer que a l'altra punta del món, en un país que ni tan sols forma part de la ruta de la seda, però que està en contacte continu on comença, l'antiga illa de Zipango, que no sé si coneixeu, n'hi ha un dimoni que és exactament el mateix que el butoni. Zipango és Japó. Així teniu un oni, així teniu un gul de l'islam i així teniu el butoni. És el mateix, un ser diabòlic, necròfag, que s'utilitza com a advertència, associat també als cementeris, a les històries dels xiquets que no se porten bé, etc. I té el component extra de, que a part de ser una figura prou estesa al llarg del món, les representacions, que per cert, això és un socarrat, és la tècnica valenciana genuïna d'art sobre ceràmica, d'art escultòric, i a més té tradició edetana, o sigui que ja mos ve de fa més de 2.000 anys. És molt curiós que del 1300 ja tinguem este ser i que la seva llegenda hagi transcendit el pas del temps, al punt que en el segle XIX tenim així, no sé si esteu al dia de la ciutat de València, però en el que avui és el Jardí de Vivers estava en el seu dia el Palau del Real, que és on va viure, per exemple, Jaume I en conquerir València i demés. El Palau del Real era un símbol dels valencians. Ja en el seu dia en la València islàmica és on vivia l'emir i demés. El rei Zayan vivia allí, abans que Jaume el conquerira.
els valencians, en la guerra del francès, van haver, o sigui, a principis del segle XIX, van haver de destruir el Palau del Real perquè el punt en el que se troba, que està a l'altre costat del riu, era tan bo estratègicament que sense cap dubte haurien aconseguit derrumbar, bueno, haurien aconseguit conquerir la ciutat de València. El cas és que van haver de derrumbar el Palau del Real i durant els següents anys el rei absolutista Ferran VII va posar, una vegada passada la guerra, va posar en les principals ciutats del Regne d'Espanya els homes de més confiança seua. A València va ficar el que tenia la fama més sanguinària, el capità general Francisco Javier de Elío, que el teniu així a la dreta. Tan macabra era la seva trajectòria que si pillava algú passat el toc de queda pel carrer li pegava una palissa de mort, que va començar a anomenar-se la seva patrulla nocturna com la Ronda del Butoni. I clar, avui en dia, després de la repressió franquista, pràcticament ja ningú parla del Butoni, ninguna mare li conta al fill res del Butoni, però el passat que ens acompanya segur des del segle XIV, i no sabem si des d'abans, està ahí. Déu-n'hi-do. Doncs passem a l'altre bloc d'éssers, que serien els castigadors devoradors, que a diferència dels primers, aquests no només s'emporten les criatures, sinó que a més se les mengen o els fan desaparèixer d'alguna altra manera, i que seria una manera d'inculcar aquesta prudència i aquesta por cap al fet de traspassar límits, també d'anar-te'n més enllà de no passis de tal terreny, no passis de tal lloc. Tenim, per exemple, els dracs, que sempre estan vigilant. No en parlarem perquè no ens allargarem. No, però aquí el que s'ha de fer és fer-ho bé. No parlem dels dracs perquè si voleu veure i saber de dracs, heu d'escoltar el nostre capítol de dracs amb l'Eduard. Això es fa així, fots la cunya i la gent diu, hòstia, m'han colat una propaganda, i aprofites i vincules i retroactives el podcast. Doncs seguim. Després tenim un altre ésser que hi ha algú de la sala que també el coneix prou bé, que és el Dip, i no miro ningú. El Dip? El Dip, sí. No, els meus apunts no hi és. El Dip és aquest gos vampir que té també característiques molt semblants a la passanta, amb els ulls injectats de sang, s'acostuma a dir que va coix d'una pota, i bé, també seria una manera de que la mainada no se'n vagi segons a quins boscos, perquè hi ha perill de que el Dip els ataqui, i el tenim molt present, per exemple, al poble de Pratdip, i si no, en el llibre del Dip de... ja no us dirà el nom. Javi, ara anava a dir Javier. Després també tenim l'ésser de foc, que és un altre ésser també d'aquests que es dedica a que la mainada no vagi per segons on. I no sé si en tens algun més, Marcos, per aquí apuntat. Jo tinc dos més. Un, els simiots del Vallespir, que són bèsties negres, meitat humanes, meitat animals, que era per fer el mateix, que el noi, la mainada, no entrin als bosques i dius, cuidao que hi haurà un simiot. Penses un simiot i penses que és un simi. Aquí diu meitat humana, meitat animal. Intentem parlar alguna cosa una mica estranya i... És que clar, és que si s'amaga al bosc és impossible que puguis saber com és ben bé i quin aspecte té, perquè entre que està amagat i que t'espanta, doncs no crec que ningú s'esperi allà. A veure, quina pinta fa? Espera que faig un esbós. Que li faig una foto amb el mòbil. Al segle XII hi ha una foto amb el mòbil. Sí. Una selfie. I també tenim una altra, que aquesta ja toca més cap a aquest entorn. La 40 maula. La porta també en diapositives, perquè me fa il·lusió tant Butoni com 40 maula, ja que potser són molt desconeguts així i pense que cal reivindicar-los. La 40 maula, que la tenim així, a la literatura és un dimoni capaç de mostrar-se de qualsevol forma. De fet, se parla des d'una bruixa a Ontinyent com des d'una espècie de criatura híbrida que veu d'arrels mitològiques. El cas és que ja el nom, 40 maula, diu molt. 40 perquè 40 és el nom que simbòlicament al llarg de la història ha fet referència a molta quantitat. 40 anys pel desert, 40 dies de tentacions del dimoni,
40 no sé què, 40 no sé quantos, 40 és com molt. I maula, en la tradició cristiana, si vos agraden els gats, no sou bons cristians, entre cometes. El cas és que Mahoma tenia una gata que se deia Muezza i això feia que els fanàtics ultracatòlics de l'edat mitjana, com per exemple el Cid, i dic el Cid perquè a València va dur a terme una matança de gats, que és el que ha quedat en lo de queden 4 gats, ixa frase. El gat estava associat com un animal maligne, un animal diabòlic, per això Mahoma havia tingut una gata que se deia Muezza, i de fet tenen ahí la M de Baby D inclús, si mos fiquem en bola de drac. El cas és que per als cristians l'animal era el gos, i això també era un insult dels andalusins als cristians, com allà venen els gossos cristians. ¿Vale? El cas, doncs, bueno, tenim que si el mal ha de representar-se d'alguna manera, ha de tindre algun tret felí i per tant maula. 40 maula d'alguna manera significaria que el mal pot assolir moltíssimes formes i que no saps de quina te la pots trobar. Això fa que generalment se conte que la 40 maula no té una forma definida, sinó que en pot tindre moltes, que si algun tret de caragol, que si algun tret de felí, que si algun tret d'au, etc. etc. Això és la rondallística. A partir d'ahí, doncs bueno, la llegenda, un híbrid entre au i felí, i té un motiu, i ara ho explicaré. Solca les teulades i maula com un avís de forma molt característica. Ha donat peu a diverses cançons com la 40 maula va per les teulades, agafant xiquetes i tirant pedraes, en fi. A la realitat, doncs és una reminiscència dels monuments funeraris que se troben al voltant del pantà de Tibi, perquè a Tibi és on naix la llegenda de la 40 maula. No sé si coneixeu Tibi, està propet d'Ibi. Ibi és el poble entre dos rius, significava això en llengua ibera, mentre que Tibi, encara que se parega molt, no ve de l'Iber, ve del llatí i fa referència a uns boigs. El cas és que en Tibi està el pantà més antic d'Europa, de 1580, un pantà que se va crear a posta per abastir d'aigua la ciutat d'Alacant. I aquest pantà pràcticament, des que se va crear, que ara vos l'ensenyaré perquè li he ficat en una diapositiva, ja estava ruïnós. D'acord? I què passa? Que a les mares els tocava incidir molt fortament en no t'arrimes al pantà, perquè doncs, bueno, n'hi ha casos documentats de xiquets que han caigut a l'aigua, s'han quedat atrapats en l'aigua estancada i s'han ofegat, etc. Claro, era un lloc hiperperillós. En el segle XVIII, 1700 i pico, n'hi ha fins i tot una crònica replegada en Tibi d'un home que se'n va corrents a casa venint del bosc i sent maulits, se'n va corrents, tanca la porta i al dia següent tira a obrir i veu que n'hi ha una urpa en la porta. La llegenda és compartida en Ibi, en la mà del dimoni, que és exactament el mateix, però en lloc de dir que és de la 40 maula, diuen que és del dimoni. El cas és que és al voltant de Tibi on naix la 40 maula, i totes aquestes formes que se li han donat, que si trets de caragol, que si un híbrid entre au i felí, au i felí, au i felí, ve d'ací. Això és el pantà de Tibi, i al voltant de Tibi trobem els jaciments de Xixona, Agost, propet també estan tant Alacant com Elx, propet també està Asp, també estan Elda, Petrer, totes elles poblacions ibèriques que ens han deixat alguns dels monuments funeraris més espectaculars que hi ha, perquè això al final és diguem que el cor de Contestània, que era el regne que estava ahí. Així, per exemple, teniu el que seria un grifó d'arce, en aquest cas és de Sagunt, però ja veieu que té com cresta de pollastre i no té exactament un bec, sinó que té com una boca. Això és l'esfinx d'Agost. I això seria l'esfinx o grifó d'Iliqui d'Elx. Són aquest tipus de monuments funeraris els que van inspirar l'aspecte de la 40 maula. I és el pantà de Tibi, que com veieu, així està la presa, la mateixa que se va construir en el segle XVI, els que van donar peu a l'inici de la llegenda.
Ja que estem en Origomiti, és això, exactament. Aquí t'ha guanyat punts, eh? Sí. Ara que parlaves de la 40 maula i explicaves això dels gats, d'aquí suposo que deu venir l'expressió que se'ns diu a les dones de ets una gata maula. Sí, clar, o sigui, de fet, gata maula, quica maula, són altres noms que se diu de la 40 maula. Seguim amb els següents, que són molt semblants a aquests, els passarem bastant ràpid, que són els que s'anomenen vigilants de l'espai, que són, bàsicament també fan una funció com de dir aquí no s'hi entra o aquí no t'hi acostis, que és perillós. D'aquest grup són molt destacables, per exemple, les dones d'aigua, que ja ens n'has parlat abans, ja l'has mencionat, tenen noms molt diferents segons a la zona, per exemple, al Montseny són les paitides. I després també tenim al País Valencià, crec que també teniu un bon grapat de criatures que serveixen per evitar que la mainada es posi en perill anant a certs llocs. Sí, clar. I ja no només això, sinó que són d'alguna manera una reminiscència de temps anteriors. Si, per exemple, ara que estaves en les dones d'aigua, el que tenim així, que apareix, o sigui, és una il·lustració de la novel·la de l'acord de la 40 maula, se suposa que és l'encantar de Planes. No sé si coneixeu Planes, però us vaig a fer un xicotet resum. Planes era és un poble i el castell de Planes era un dels 8 castells d'Alazrac, el blau, el gran enemic que va tindre Jaume I en la conquesta de terres valencianes. A Planes se diu fins i tot que el rei Zayanim Mardanish li va cedir la protecció i custòdia de la seva filla Amira al blau, a l'Azrac. I quan ve el tema de l'expulsió dels moriscos en 1609, penseu que sobretot en les comarques centrals valencianes els moriscos tenien una fortíssima presència. Això va fer que algunes de les principals rebel·lions estigueren encapçalades per dones, com per exemple la bruixa de la Guar, però va arribar un punt en què, encara que se va estendre en el temps, l'expulsió va ser efectiva. O sigui, varen tirar milers i milers de persones. El cas és que València va perdre fins i tot un terç de la seva població. Pues eixa reminiscència del veí o la veïna que se n'ha anat, que eixe veí o veïna, pues potser era la persona que t'agradava i que mai t'havies atrevit a dir-li res, o simplement un misteri que te feia plantejar-te altre tipus de qüestions, anar a poquet assimilant-se a algunes de les festes que sí que són tradició nostra. Bueno, nostra i realment compartides, però per exemple Sant Joan, que diuen que és patró dels territoris de parla catalana, està com molt lligat al tema de les fogueres, són molt conegudes també les d'Alacant i tal, que venen de tradició contestana. Pues se parla també a Catalunya que la nit de Sant Joan s'obrin portals entre dimensions i que són diversos sers els que apareixen per aquests portals. I aquesta nit de Sant Joan, per exemple, se te podria aparèixer la encantada de Planes. I la llegenda conta que si tu te la trobes veuràs que és una xica molt guapa, que s'està peinant, que porta una diadema d'or al cap. I en veure't te preguntarà en què preferiries quedar-te, amb el tresor o amb mi? Ja l'has cagat. Si tries en el tresor, t'ofegarà per avariciós. Si tries en ella, sí, hauràs guanyat, però te quedaràs en ella per tota l'eternitat. Això seria un dels exemples. I a més es diu que normalment quan un home s'aparella amb un d'aquests éssers no pot descobrir mai en públic l'origen de l'ésser, perquè són éssers que li porten fortuna i per tant en el moment que es verbalitza en veu alta que no és un ésser humà, desapareix tota la fortuna i tota la benaurança que estava gaudint en aquell moment. Totalment. Seguim amb un altre bloc d'éssers... M'has passat el guió que no era, no tinc aquest bloc. Aquí anem malament. Jo dic, què diu que un altre? Quin altre bloc? Jo no tinc cap bloc ja. Molt bé, Marcos. No, Sempre mirant el document que no és. No, si a sobre serà... Jo he imprimit el que tenia. Espantaus nocturns. Veus? Però aquell
que ja n'hem parlat d'alguns, d'altres no. A Catalunya la Passanta, que ja n'hem parlat, que és aquest gos simpàtic que et ve a visitar de nit. Les ànimes en pena. Que segur que us sonarà la Santa Companya, per exemple. El fantasma del mas. Quin mas? Perquè aquí hi ha molts de masos. A veure, Marcos, tot mas que tingui una bona història ha de tenir un fantasma o un guardià o algú que vetlli perquè aquell mas segueixi sent la ruïna que s'acaba convertint, desgraciadament. Llavors tens el mal esperit del son. Que vindria a ser una passanta. Sí, o una altra manera de dir-lo. I cap al País Valencià, les bobotes. Sí, és el que hem parlat abans, més o menys, però no estarien associats a la son, sinó que serien com una espècie de visió de lo que se té d'un fantasma. Antigament se relacionaven en els llençols i avui en dia, pues bueno, o sea, el que podríem entendre com una pertorbació paranormal. De fet, vos conto una cosa, el primer cas paranormal, el primer cas de poltergeist de l'estat espanyol va ser a València. Busqueu la casa del Doñet d'Espart. Però de tota manera, ja que esteu parlant d'això, i si voleu per acabar i d'això que m'estaves fent... Sí? D'acord. Aprofite que estem a Catalunya, doncs vaig a contar una llegenda catalana que a mi m'encanta, me pareix de les més boniques que hi ha. No, boniques, bonica no és, però bueno. El cas és que jo vivia a Folgueroles, al costat de Vic, i tenia molt propet el castell de Sabassona, la serra. Bueno, pues allí està... Sabassona! Sí. Pues vaig a contar la baronesa de Sabassona. No sé si heu anat alguna vegada al restaurant este, com se diu, que no me'n recorde. Fusimanya, que allí la meva casera era cambrera. Pues el cas és que el castell de Sabassona està molt propet. De fet, tu quan vas al Fusimanya el veus. Se parla que allí vivia el baró. I el baró, pues, òbviament, estava casat en una baronesa. Però el baró li va tocar anar a les croades. I la baronesa se va quedar a soles. Allà al castell tenien un criat. I el baró... Feia molt de fred, no, el castell? Això pareix, però imagina-teu. Plana de Vic. 10 o 15 anys sense vindre, claro, Plana de Vic, tot ple de boira, la Tinyosa, fins i tot. 10 o 15 anys sense vindre, doncs tu diràs, la baronesa sí, va acabar, doncs bueno, sent alguna cosa més que amiga del seu criat, i en tornar el baró i assabentar-se del que havia passat, va manar que li tallaren els dos el cap. Vale. El fantasma de la baronesa seguís rondant no només el castell, sinó tota Sabassona, però així ve la màgia, el truc. És un fantasma que segurament si algú anara, algú de vosaltres que esteu en el públic, algú anara a Sabassona a pegar-se una passejada per una nit, possiblement algú l'acabaria veient, se l'acabaria trobant, però s'ho callaria. Sabeu per què s'ho callaria la persona que el verà? El fantasma. Perquè només la poden veure els homes cornuts. Ja estaria. Ja ho sabeu, aneu cap a Sabassona, busqueu la bauma de la baronesa, aneu a Sant Feliu, aneu a visitar la Pedra dels Sacrificis, és un lloc realment amb molt d'encant i misteri. Bueno, jo crec que ja està, hem fet una petita repassada d'aquests espantacriatures, assustar niños... En tenim moltíssims, molts. Sí, de fet he fet un repàs molt per sobre, així més ditxaratxero, per dir d'alguna manera, bastant més senzillet. Quan fem Origomiti, com que ens centrem en una sola criatura, és una mica diferent això. Sí. Hem fet una adaptació del que fem normalment, evidentment. És diferent. I bueno, avui hem tingut a l'Alfons, que clar, ha xerrat l'Alfons i nosaltres ja ho hem vist, estàvem aquí mirant les diapositives, hosti, que guapo, això no ho sabia, molt bé, que guai, com quan va venir Eduard, el mateix, bueno, que a vegades passa. Bueno, aquesta és la gràcia d'Origomiti, de que estem coneixent gent molt interessant. Oh, i tant, tu, així anem gaudint i anem ampliant més enllà del típic drac i del típic vampir, que hi ha moltes més coses, moltes més criatures, i espera les que venen, perquè en tenim algunes al sac que bueno. El sac, ara ho has dit, el sac. Bueno, alguna cosa més a afegir al fons abans de...
Que moltíssimes gràcies per haver-me convidat a vindre, moltíssimes gràcies a tots per haver assistit i que, igual que ha dit Simer, que té molt de mèrit tot el que esteu fent, cal recordar la creació de contingut i més si és en la nostra llengua, que al final, com bé ha dit el senyor alcalde, els xiquets tenen una formació al centre docent, jo com a professor ho sé, i inclús entre ells s'acaben relacionant moltes vegades en castellà perquè és tot el que els arriba, i té molt de mèrit que tinguin l'opció de poder assistir a continguts que potser els interessen més i en la seva llengua i que parlen de tot allò que a lo millor en els altres mitjans de comunicació no es parla. Moltes gràcies, Alfons. Ha sigut un plaer també tenir-te perquè ha sigut molt instructiu i jo crec que tu també... Sí? No? Sí. No, jo m'ho he passat, vull dir, tenint l'Alfons jo ja sabia que anava a gaudir. Doncs bé, fins aquí aquest. Gràcies a tothom que ha vingut, espero que hagueu gaudit. Aplausitos i mimos i amor. I bueno... I què diem sempre, Marcos, quan acabem? Sí, però la vull canviar, Ara n'has de buscar una altra, perquè la del friquisme us acompanya i està molt bé quan estem fent el podcast friqui. Aquí li tinc que buscar una més misteriosa. Bueno, doncs mentrestant, llença-la de sempre, vinga. Sí, bueno, doncs bé. Mentrestant, moltes gràcies i que el friquisme us acompanyi. Adéu, adéu. Ja que ells són massa modestos per fer-ho, us recordo que l'Origomity ho podeu seguir en el Far Friki de l'Empordà, ja porten diversos episodis, no deixeu d'escoltar-los. I l'Alfons Blu, entre mal parlat, us recomano molt la tongada de clips sobre mitologia valenciana, que ha pujat una col·lecció molt diversa i variada i que són molt, molt interessants, sobretot en aquells vídeos que us ressoni perquè us fa recordar alguna criatura que no és valenciana sinó catalana. Per tant, sobretot, sempre seguiu-los. Vale?